Hola i benvingut al canal de Catalans per Crist. Ens agradaria molt saber la teva opinió dels devocionals que escoltes. Sisplau, posa'ns un comentari. Què t'ha semblat? Què en penses? Gràcies. Avui vinc a compartir amb tu un verset que trobem al llibre de Gènesis, capítol 19, verset 25 i 26. I diu així la paraula de Déu. I va destruir aquelles ciutats i tota la plana, amb tots els habitants i la vegetació de la terra. Però la muller de Lot va mirar enrere i es va convertir en una columna de sal. Lot, la seva esposa i les seves dues filles van ser salvats de la destrucció a causa del pecat de Sodoma i Gomorra. Un dels àngels advertí a Lot que no miressin enrere sota cap concepte, quan fugissin de la destrucció de la ciutat. Però, com veiem a la paraula de Déu, l'esposa de Lot ho va fer i es va convertir en una estàtua de sal. Mirar enrere té un simbolisme espiritual molt fort. Jesús mateix, a l'Evangeli de Lluc, ens diu que ningú que posa la mà a l'arada i mira enrere és apte per al regne de Déu. En el cas de l'esposa de Lot, va quedar petrificada, però què ens passa a nosaltres si mirem enrere? En un sentit purament físic, no veiem cap on anem i fins i tot podem topar amb algun obstacle. En el sentit espiritual passa exactament el mateix. A tots els que ja han acceptat a Jesús com a Senyor i Salvador, se'ls ha donat una nova identitat i ara tot en la seva vida és fet nou. Aleshores, sabent que tot el vell ha passat i que ja no ens representa, per què girar-nos a mirar enrere? Què hi ha tan important que hàgim d'anar a buscar al passat? Soc molt conscient de que hi ha situacions que hem viscut en el nostre passat que ens poden portar a pensar en quelcom dur i difícil de la nostra vida passada. Per exemple, un trauma. Però fins i tot això ens pot impedir avançar i anar darrere d'alguna cosa superior, el nostre destí etern. Mirar enrere ens impedeix avançar, caminar en la seguretat i la confiança que tenim aquest propòsit etern a les nostres vides, el qual anomenem Jesús. Fixa't, Jesús sempre caminava i feia grans recorreguts, a més. En el moment del seu darrer camí, no dubtà a recórrer-lo, tot i saber que aquest era de mort i mort de creu. No va mirar enrere recordant que venia de la mateixa presència del Pare i que ara estava fent alguna cosa que no li agradava, que era morir. Tot i així, això li va portar gran satisfacció, perquè complia la voluntat de Déu a la seva vida. Ell va caminar i va caminar fins a complir el seu propòsit, el qual avui ens dona la vida eterna. Aleshores, per què mirar enrere i exposar-me a quedar petrificat? Citant la paraula de Déu, permet-me recordar-te Hebreus capítol 12, quan diu: fixant els ulls en Jesús, l'autor i consumador de la fe. Decidim simplement avançar. Si aquest vídeo t'ha ajudat i t'ha beneït, et demanem, sisplau, que ens donguis un m'agrada, que et subscriguis al canal si encara no ho has fet i que comparteixis amb totes aquelles persones que ho necessitin aquest vídeo. Amb aquests gestos d'amor ens ajudes a créixer i poder arribar a altres persones. Que tinguis un dia molt beneït.